socialista. Milers de policies de tot Espanya s'han manifestat este migdia a Madrid en contra de les retallades del govern. Amb un veterà de 101 anys al capdavant de la marxa, els agents, tant de la policia com de la Guàrdia Civil, han marxat des de la delegació del govern fins al Ministeri de l'Interior per a cridar l'atenció sobre la situació que viuen. La baixada del sou, la supressió de la paga extra de Nadal i la falta de mitjans materials i humans afecten, segons diuen, la seguretat de tots. Los recortes afectan a la seguridad, porque si somos menos policías, si tenemos peores medios para combatir a los delincuentes y además la gente está desmotivada porque lógicamente está mal pagada, pues es el cóctel idóneo para que, bueno, pues los ciudadanos sientan que están más inseguros en sus ciudades. Queridos míos,